Darrere de grans noms com Pet Shop Boys, Bob Dylan o Anastasia, hi ha músics com ell, Guillemino. Aquest barceloní és un dels artistes emergents que actua al Village del Festival Jardins de Pedralbes d'enguany. És l'altra cara del certamen, que aposta per la convivència de grans estrelles del panorama musical internacional amb diferents artistes joves. A Catalunya tenim molts artistes emergents de primer nivell. No que ho fan més o menys, no, no, de primer nivell. I van considerar que ja que al públic no li agraden, perquè no li agraden els teloneros, doncs van considerar posar un segon escenari. Llavors hi ha un escenari només per ells que actuen una hora abans. Durant el festival, un total de 16 músics actuaran en aquest escenari del Village, mentre els assistents poden gaudir d'una estona relaxada abans de la gran actuació. A mi em sembla fantàstic, fantàstic perquè és com uns entrants i per això hem vingut a molta estona anticipadament, és a dir, ho trobo fantàstic. És una forma de los artistas que no son conocidos tienen una oportunidad y este lugar es muy bonito. Em sembla fantàstic, no? Vull dir que pots prendre aquí una beguda bona, un bon entrepà de qualitat i que pots estar relaxat sentint aquesta música. Quan el festival tot just acaba de començar, ja s'han venut 23.000 entrades, que són gairebé un 80% del total. Un èxit que garanteix que fins al 9 de juliol les 7 hectàrees dels Jardins de Pedralbes estaran plenes a vessar.